Vaja, plou i fa sol. I sí, és la lletra d'una cançó coneguda i també d'una història. D'una història plena de química. Mireu! Mireu! Aquestes fulles, amb el sol i l'aigua, aconseguiran una cosa extraordinària. Prendran el CO2 de l'aire i entornaran carbohidrats i l'oxigen que respirem. Sabeu que al món ara mateix hi ha centenars d'equips treballant per aconseguir la fotosíntesi artificial? Això és química. És clar que l'aigua, tan bon punt cau a terra, res bo no li espera. Processos industrials, ramaders i la pròpia activitat humana la desmilloren i la utilitzem com a evacuadora de residus. Les depuradores, mitjançant processos físics, biològics i químics, aconseguiran eliminar bona part d'aquests residus. Però no tots. Biòlegs i químics de tot el món treballen en equip per la total descontaminació d'aigües de nitrats i residus farmacològics. I ho fan d'una manera extraordinàriament genial. La pila biològica, on els compostos orgànics s'oxiden generant protons i electrons que produiran energia elèctrica. Finalment, un cop acabat aquest procés, només farà falta clorar l'aigua i ja serà apta pel consum. Aquí també hi ha química. Com heu vist, una història plena de química, amb tres subtrames de final incert i cabdals per la supervivència i el benestar de la humanitat, on la química hi té un paper primordial. Contra el canvi climàtic, amb la fotosíntesi artificial emprant el CO2 com a matèria primera, amb l'accés a l'aigua, tractant i potabilitzant les aigües residuals per tornar-les a la natura amb la mateixa puresa que ella ens la dona. I amb l'accés a l'energia, amb els processos industrials que s'autoabasteixen o buscant i trobant noves maneres per emmagatzemar-lo. Això és química. La química regeix les nostres vides, com és natural. ¿Alguien sabe en qué año se inventaron este tipo de pilas? La nostra matèria primera són els alumnes, precisament, que surten de batxillerat. I, per tant, crec que està molt bé poder tenir una connexió amb ells, per saber realment quin nivell tenen, com arriben fins aquí, per realment nosaltres poder transformar aquesta matèria prima que encara està fent-se, fins a persones capaces d'entrar al seu món laboral i de realment incorporar-se plenament. Una de les expressions màximes que tenim en aquests moments és precisament el que estem celebrant avui, que és aquest lliurament d'aquests premis, d'aquest concurs que és aquí a Química, que gràcies al suport econòmic de BASF, però també al recolzament d'aquesta gran empresa indústria química, més que centenària, evidentment, doncs que recolza el fet de que aquests estudiants tinguin un incentiu per participar, no? Per aportar el seu punt de vista que han assolit fins en aquest moment, en aquest cas, el que és la química i la seva implicació amb les seves vides o amb les vides de la humanitat. Gràcies a la química, nosaltres tenim una esperança de vida molt més alta, molt més gran. Gràcies a la química, el nostre benestar, que diem, no? El fet de tenir uns medicaments, de tenir una roba d'abric que cada vegada abriga més i pesa menys, el fet de poder viure amb color. Precisament el vídeo que ha sigut el guanyador, finalment, tenia aquesta frescor d'una persona molt jove que s'imagina la química, què fa la química, no? I ha marcat precisament els punts més importants, que són fins i tot els punts de l'objectiu 2020, de la Unió Europea, l'horitzó 2020, del 2020, que és, gràcies a la química, l'aigua
és potable i la podem veure. Gràcies a la química tenim una energia que és la font de tot. Gràcies a la química tenim aliments, tenim salut. Per tant, sí, realment és un exponent molt maco. El lema que tenim a sota de lo que és la marca IQS posa persona, ciència, empresa. I volgudament i meditadament, primer és persona. Per nosaltres, de sempre, de tota la vida, el que vetllem és per acompanyar aquests estudiants que arriben perquè realment siguin persones, siguem persones, tots en el tracte, entre tots nosaltres. El primer i més important és que realment siguin professionals dels àmbits que nosaltres estem treballant, però que pensin en l'altre, que pensin en el demà, que pensin en el futur, ser realment persones i que se sentin tractades com a persones, evidentment.